Ara mateix, quan llegeixo 20 relats de la fi del món, me'n recordo de la llegenda dels maies, però això està encarat, com dius, aquí, als relats de la Garrotxa, no? El meu concretament sí, el meu concretament està basat en, més enllà de la llegenda dels maies del 21 de desembre, representa que l'apocalipsis no ha arribat, la Garrotxa s'ha estat visquent tranquil·lament durant un temps, però la Terra s'ha despertat. S'ha començat a haver-hi sismes, igual que està passant a la resta del món, i a partir d'aquí tracta la supervivència doncs, d'uns joves que estan a Olot, i la ciutat se comença a evacuar, i a partir d'aquí doncs, juguem amb el tema d'aquest de sobreviure a aquesta suposada fi del món, Garrotxina. Hi ha diferents autors, com feu per reunir aquests autors? Com s'heu trobat? A veure, això ha set tota una aventura, no? Perquè cadascun d'ells és completament diferent, tant en estil com el tipus de relat. Podeu trobar terror, ciència-ficció, inclús hi ha molt d'amor. Cadascun d'ells ha portat el seu gra de sorra i jugant molt amb el tema de, com diuen Jordi Serra i Fabra, amb el seu pròleg, dient que la fi del món sempre és demà. Sempre juguem amb aquest tema de dir què passaria si demà s'acabés. Vale, quants relats trobem aquí? N'hi ha 20. 20 relats. 20 relats. Tots són catalans? Sí, el llibre està editat en català i en castellà per qui ho desitgi. Del Río, i un dels meus relats apareix al llibre, que es diu Jo soñé con la fin del mundo, jo vaig somiar amb la fi del món, i aquest relat, diguem que va néixer d'un malson. Un dia vaig somiar que realment estava una casa a la platja i era de nit, i a la porta tota l'estona estaven trucant molt fort, molt fort, molt fort, però jo sabia que no havia d'obrir, perquè hi havia alguna cosa fora que acabaria amb tot. Hi havia una nena amb mi. Llavors, a partir d'aquesta història, jo escric un relat sobre una noia que somia amb la fi del món. Ella és policia, ho explica la policia, ho explica els bombers, ho explica tothom, i ningú la creu, fins que arriba. I llavors, diguem, la història, t'explica una mica la seva història, la història d'aquesta nena que ella es troba i de com sobreviuen a una casa a la platja. Realment, al final et deixa així una miqueta obert, no? Perquè no m'agrada realment tancar una cosa així, perquè jo crec més en la supervivència que no amb l'apocalipsi. I, bueno, després parlar-vos una miqueta del llibre i de l'editorial Otros Mundos. L'editorial Otros Mundos va néixer realment amb l'expectativa de poder donar una plataforma a aquesta gent que té ganes de fer alguna cosa creativa i que normalment no troba el lloc on fer-ho. I també aquests autors que són nostres, que realment tenen moltes ganes de fer coses, que tenen molt de talent, però no se'ls dona l'oportunitat. Otros Mundos, tots els que treballem, som col·laboradors, no cobrem per fer-ho, realment ja en tenim prou, no? Amb tenir el llibre, amb tenir aquesta feina que ens agrada tant, i també tots els beneficis que aconseguim amb el llibre, el 30% va a una ONG, en aquest cas Médicos Sin Fronteras, i la resta va pel pròxim projecte que traiem, no? I realment la història de per què parlar de l'apocalipsi, per què fer una antologia de relats en comptes d'una novel·la, no? Va ser a partir d'un dia que estava dinant aquest estiu amb el Francesc Miralles i estàvem parlant de com fer perquè Otros Mundos doncs, fos una miqueta conegut i vingués premsa, no? I tal. I llavors vam dir, ostres, si fem una antologia de relats d'autors coneguts, no? Per exemple, el pròleg de Jordi Serra i Fabra, tothom li sona, no?, aquest nom. I vam dir, ostres, doncs sí, podríem fer-ho, tal, no sé què, vale. Però vam dir, ostres, i quin tema? Llavors en aquell moment estàvem amb els malles de tota aquesta història que s'acabaria el món. El que passa és que nosaltres realment no creiem en això i per això no vam utilitzar el moment clau que potser hauria estat, no?, abans de que arribés el dia, però justament nosaltres que volíem donar era aquest gir a la truita, no? Dir, ostres, és que nosaltres no creiem que s'acabi el món, sinó que aquest apocalipsi, aquest final del món realitat, és un nou principi. I per això aquest tema, per això també està fet amb aquesta visió. Els 20 relats són completament diferents un de l'altre, tenim des de juvenils romàntics fins ciència-ficció pura i dura. I justament la portada és d'un quadre que vam trobar aquest mateix dia, que dic en aquest dinar, no? Després vam anar a fer el cafè amb un home que es diu Manel Valls, i que ell també va tenir una editorial i em va dir, estàs boja, t'has ficat a la boca del llop. I al seu menjador hi havia un quadre gegantí, que és justament el que surt a la portada, i que jo dic que és el apocalipsis, no? Però que realment, si el mirem i mirem una miqueta, no? ens parla molt del moment que estem vivint, no? aquest paó gegant que destrossa una ciutat, i la persona que ho està mirant com que no passa res, no? Mira,
és bastant, és un exemple, crec jo. I llavors van jugar molt amb això. Realment el llibre jo trobo que ha quedat molt bonic, hi ha il·lustracions, cada relat té la seva pròpia il·lustració feta per la Cristina Barros, que és una de les nostres companyes a l'editorial. Després la Cristina Andrés ha fet la maquetació, posat detallets, pàgines en negre amb lletres en blanc, hi ha cites d'autors que parlen també sobre aquest, això, no? Sobre que aquesta fi del món està en realitat cada dia, si nosaltres volem que s'acabi el món s'acabarà, i si tenim esperances en que podem continuar, podem continuar. I per això també vam decidir que el segell de la col·lecció de ciència-ficció i fantasia fos el mateix segell de l'editorial, però amb un eufènix, no? Parlant d'això, no? De que reneix les seves pròpies cendres. Molt bé. On trobem aquest llibre? Aquest llibre el podeu trobar a les llibreries amigues. A la nostra web tenim un llistat perquè pugueu dir, a veure, jo visc a Barcelona, jo visc, no?, a la Garrotxa, etc. I veure on ho podeu comprar. També es pot comprar per internet, és a dir, tenim una botiga online, i dintre de poc també estarà en e-book, perquè també tenim lectors a Argentina, a Xile, a Mèxic, etc. I que també el puguin llegir, no? O sigui, els autors catalans no només ens hem de quedar aquí, també hem de sortir. I per això també el vam treure en castellà, en català, perquè així, no?, tenim més obertura i podem arribar a més gent. I jo trobo que és bonic, no?, donar una miqueta a llegir els altres, una mica la nostra literatura.